està passant? És un quart de nou i som en directe a TV3. Avui hem sabut que falten professors de català i la situació sembla que no millorarà, vistos els resultats de les oposicions. Ara mateix el català és l'especialitat que té més vacants. Jo que em pensava que la llengua estava salvada perquè es pot veure Barbie en català, un cinema de Parets del Vallès. Sí, la situació, Natza, no és crítica, la situació és diacrítica. Com a servei públic, hem llançat una campanya per captar professors de català. Endavant. T'agraden les emocions fortes? No tens por de res? Vols una feina que et posi al límit? Viu l'aventura de ser professor de català. Afina els teus reflexos. Seràs capaç de dominar una classe de 30 nens amb TDA? Posa't a prova. Només els més valents aconsegueixen corregir un dictat sense plorar. Seràs un d'ells? Surt de la zona de confort. Exerceix la teva professió al fantàstic paratge de Sant Martí de Sesgueioles o de Flix o de Granyena de Segarra. No ho sabràs mai. És una aventura. Santa Engràcia del què? Cada dia serà un repte. Amb 2 mesos de vacances i 3 mesos de baixa per ansietat, tindràs temps de fer tot el temari? Tic-tac, tic-tac. Demostra qui ets. Ja n'hi ha prou de viure a l'ombra com un covard. L'anonimat és per professors de matemàtiques. I recorda, si els nens et semblen uns imbècils, espera't a conèixer els seus pares. Atreveix-te a ser professor de català. Que l'únic feble de la teva vida siguin els pronoms. Tu podries ser professor de català, eh? En fi, avui, com cada dijous, tenim l'entrevista improvisada amb Judit Martí. Hola, Judit. Què tal? Descobrim amb quin personatge de la ruleta es transformarà la Judit Martín. Aquí els tenim. Hòstia, Pedrín. Avui tenim Bono Dudós, YouTube, els més experts, que ha estrenat espectacle a Las Vegas. També tenim a la cabra de la Legión, que, com sabeu, sortirà a desfilar aviat. Òscar, tu no la cabra. També tenim l'excomissari Villarejo, que és actualitat per les seves revelacions sobre l'1 d'octubre. I, finalment, a Britney Spears, que s'ha fet viral per un vídeo en què juga amb els ganivets. Òscar, sisplau, deixa de fer el burro i gira la ruleta. La ruleta, aviam qui surt avui. Endavant. Efectivament, avui entrevistarem a la cabra de la Legión. Judit, et veiem d'aquí una estona. Vinga, apa, som-hi. Uau. Uau, continuen les negociacions per la investidura de Pedro Sánchez i per celebrar-ho diumenge tindrà lloc a Barcelona una manifestació contra l'amnistia organitzada per la dreta, l'ultradreta i la megadreta espanyola. Tants anys sentint cridar Arriba Espanya, doncs al final diumenge Arriba Espanya. I ara, si és que mai se n'ha anat. A la manifestació hi assistiran les cúpules de PP, Vox i Ciutadans que vindran des de Madrid. L'organització ha posat diversos busos per simpatitzants de PP i Vox i per la gent de Ciutadans un taxi que, a més, s'hauran de pagar ells mateixos. Sí, aquí esperem amb il·lusió, però és la facció republicana de la dreta espanyola. Una branca que ha ressorgit després que Felip VI encarregués a Sánchez formar govern. Ja pude preparar las maletas y sacar a su hija de la academia y marcharse fuera de España. Es que yo no quiero mantener a un pelele que firme todo lo que le ponga un traidor por delante. El rey que para mí ya ha dejado de ser mi rey. Para mí ahora es el príncipe de las galletas de chocolate. Gent de dretes que acaba de descobrir què és la monarquia. Això encara no ho havíem vist venir per molts catalans. Felip VI és el príncep de les galetes, però no de les galetes de xocolata, sinó les del 1 d'octubre. Aquí la tenim.
Tots aquests vídeos s'han publicat, aquests vídeos que veiem, sota el hashtag FelpudoSexto. Com a injúries a la corona, no ho sé, però com a joc de paraules mereix la pena de presó. Sí, també et dic que si algú s'ha hagut de comprar 6 felpudos, és que ha trepitjat molta merda, eh? Molta sort! Obrim plana internacional. El gos de Joe Biden ha estat expulsat de la Casa Blanca. És el primer animal a qui fan fora de la Casa Blanca sense comptar amb aquest senyor. El gos de Biden, un pastor alemany, ha estat expulsat per haver mossegat 11 agents dels serveis secrets, que ara han deixat de ser secrets. Els preguntaven, i d'on veniu, dels terribles combats de l'Iraq? I ells, no, no, calla, del pipicant de la Casa Blanca. Sí. Pobres, i a sobre han trepitjat molta merda. I els tios, on és el felpudo sexto? No deixem les notícies bèl·liques. Avui hi ha una importantíssima cimera a Granada, en català Magrana, on han assistit els 27 caps d'estat europeus i un convidat d'excepció. Granada està blindada per més de 5.000 efectius. Cada racó feia presagiar la presència de Volodymyr Zelensky. Hi havia expectació, i sí, finalment el president d'Ucraïna participa presencialment a la cimera de la Comunitat Política Europea. Ha aparegut Zelensky, eh? L'ha tret el mago pop d'una capsa. Eh? Quin lloc més ben triat per parlar de la guerra? Granada. Crec... Sí. Crec que l'altra opció era fer la cimera a ultramort. Pedro Sánchez, de tota manera, ha estat l'anfitrió de la cimera amb tot l'embolic que té amb la investidura. Ves que no acabi barrejant les carpetes oferint l'amnistia a Zelensky i entregant-li un caça de combat a Puigdemont. Velocitat ultrasònica, però pentinat perfecte. Sí, sí, qualsevol cosa abans que un referèndum. I ara parlem del temps. Potser no us n'heu adonat, però aquest setembre ha fet molta calor. El setembre passat va ser el més càlid registrat mai a nivell global, segons el programa europeu Copernicus. A Catalunya, les temperatures han pujat un grau de mitjana els últims 30 anys. Sí, ho diu Copernicus i ho diem nosaltres també. I octubre va pel mateix camí. Fer de castanyera a 30 graus ja està considerada una professió més arriscada que passejar el gos de Biden. Sí, jo, si m'ho permeteu, he estat mirant disfresses per Halloween i he vist que ja s'han adaptat al canvi climàtic. Fixa't aquesta disfressa de cowboy. El pantaló és tan curt que ni existeix. Però una cosa, Òscar, és que no s'han adaptat a res. Això que has trobat és una disfressa per dones vàlida per qualsevol època de l'any, perquè tothom sap que els pares Noels van així i les mares Noels van aixà. Sempre tenen més calor, o que els policies homes tenen molt més fred que les dones policia, que també van fresques al desembre, o les infermeres, que sempre, tu ho saps, això, et curen d'aquesta manera. Uh-huh. I dic infermeres perquè la disfressa de doctora directament no l'hem trobat. Molt bé. Estic amb tu, Nats, estic amb les dones, bueno, també. Bueno, com si no estàs amb mi, també. Tinc una germana, tinc una mare... Bueno, perquè és horari infantil i no hi ha pot haver violència, Òscar. Ara un tema crític, un tema crític per la nostra supervivència com a espècie. La ciutat de París està patint una plaga de xinxes. Per això... No. Sí, no, sí, sí. Ui, no, és que em pica tot. És que diu xin, no, no vull saber res de xin. No vull saber-ne res grata, de xinxes. Grata, grata. No. Parlarem de xinxes, però no parlarem aquí. Ho faré a la pantalla. Xinxes. Sí, senyora, plaga de xinxes a París, concretament, la capital de França, tot el país... Fins aquí bé? Sí, fins aquí, això ja ho sabíem, és de primària. Estan en situació d'emergència. Mira la portada del diari Le Parisien, que en català vol dir l'arrogant, d'acord? Punyetes, quina psicosi, d'acord? No, punyetes no, és que punesa. Eh? La punesa. De la punesa. No són punyetes, són les xinxes, la punesa. Sí, bueno, jo posaria punyetes, tenint en compte que la xinxa fa la mida d'un jugador de rugbi. Mira, el jugador de rugbi és aquest. I la xinxa és molt més gran. La psicosi, com diuen, està justificada. A més, segons l'últim càlcul oficial, un 11%, aquí el tenim, un 11% de les llars franceses tenen xinxes, punesos.
No t'agrada la teva feina de comptable? Doncs pensa que hi ha un senyor francès que ha anat casa per casa comptant xinxes. Aló, jo soy la comptable de la xinxa. Où est la xinxa? No, de la xinxa no, que són punesa. Punesa, c'est la punesa. Bueno, c'est la punesa. La punesa és la japonesa. Bé, hi ha tanta quantitat de xinxa punesa a França que segur que en sortirà alguna a la propera comèdia francesa de l'any. Impecable! No. Sí, sí, sí. No. Les autoritats franceses ja preparen actuacions als llocs on hi ha més perill de trobar xinxes, com el transport públic, els cinemes, els autobusos i el pit de Macron. No. Atenció! Sí. No, però aquest pit és de veritat o s'ha enganxat pèl? No. És el pèl del seu pit. Ni tan sols és el del pubis, que ha crescut molt. No. És el seu pèl, diguem, del pit. És la Marina d'Or de les xinxes, la ponesa. Aquí el tenim. Ell està content i elles molt més encara. Se l'ha fet! Se l'ha fet de la ponesa! A veure, Òscar, això és una plaga, fa molt fàstic, ja t'ho he dit al principi, aquestes coses fan angúnia, però les xinxes, les ponesa, són perilloses, eh? Oh, no pas, no pas. A veure, les xinxes no poden transmetre malalties, però et poden matar. Una bona notícia i una mala notícia. He fet càlculs i cada picada de xinxa et xucla 7 mil·lilitres de sang, d'acord? Tenint en compte que els humans tenim uns 6 litres de sang al cos, si et piquen 857 xinxes... A l'hora. Totes a l'hora i totes fent com una orxata de persona, no? Et deixen amb un 0% de sang. Ara s'han de coordinar molt amb Bluetooth o alguna cosa, no entre elles. Sí, totes a l'hora. Sí. Per tant, si et xuclen tota la sang, tens un 100% de possibilitats de morir. Els números no enganyen, però les xinxes no només ens podrien deixar sense francesos, també ens podrien deixar sense Jocs Olímpics a França, els Jocs Olímpics d'aquest estiu. Això és una exageració, de tota manera. Només s'haurien d'ajustar, jo és el que proposo, perquè es puguin fer els Jocs Olímpics, que s'ajustin algunes cosetes, d'acord? Bueno, sí, però si els Jocs Olímpics són a l'agost les xinxes deuen encara reproduir-se amb més alegria. La feta de la ponesa. Sí, no, és... L'été de la ponesa. No, sí, no, sí. Doncs, per exemple, què proposo perquè es puguin celebrar els Jocs Olímpics a França amb xinxes? Hem d'enretirar els matalassos del salt de perxa, per exemple. Ja sabeu que els proliferen les xinxes, els matalassos, fora els matalassos. Però... Bueno, ell ja s'ho farà. Aquest ja... Està acostumat a caure. Sí, huele matalàs, no? Huele matalàs! S'afoguea avec la ponesa. Els saltadors només tindrien una possibilitat de salt. La part bona és que aquest atleta podrà protagonitzar Impecable 2, la segona part. La comèdia francesa de l'any. Aquí la teniu. Gràcies, Òscar Andreu. Gràcies. Vols trobar algun sentit a llevar-te cada matí? Vine de públic a l'Està passant. Aquí no el trobaràs, però faràs uns riures. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Ja ha arribat. Ha arribat. Hem de fer així, ara, espera. Bueno, perquè així és com si donessis de menjar a la cabra, ho veus? Sí, ha arribat aquell moment que esperàvem des de feia molts anys, des de feia molt de temps, des de feia molts segles, una oportunitat que per una periodista com jo no podia deixar-me perdre. Sí. Tu no ets periodista, per tant, no t'afecta tant. Jo. Senyores i senyors, ara mateix amb tots nosaltres entrevistarem a la cabra de la Legión. Bravo. Sisplau. D'acord. Bravo, bravo. La cabra. La cabra. Sí. Olé. Ole, ole, ole. Sí, no podem estar tota l'estona... Entenc que per una... Ara... Estic entrevistant una cabra. Entenc que per una cabra com vostè, bon vespre. Bon vespre. Bon vespre. Veig que parla català. Sí, perfectament. Perfectament. Sí. Sent de la Legión ja ho entenc que parli català.
vostè és una cabra que actua bàsicament un dia a l'any, que és el 12 d'octubre. Mm. Quina preparació té tot això d'actuar només un dia a l'any? Molts nervis, perquè tu jugues tota una carta. Llavors, que vull dir que si ho fes cada dia, doncs diré, però clar, estem tota l'any assajant. Però... Jo, a més, sóc molt autoexigent. Ja. Yeah. Mm. Llavors, sí. Clar, molt sí, perfeccionista. Ho sé, ho sé. Sí, passa... Se li nota. I llavors sí. Jo quan surto, a mi no em val un... Ah, ha sortit bé. No, jo ho vull donar tot. Llavors, sí. no sempre passa, no? Perquè no només depèn de mi, hi ha molts factors, no? Com quins factors, diria? Bueno, si plou, per mi és una putada. Sí. Bueno, a veure, vostè és un animal, té pèl suficient, està... Sí, però això fa una peste. Ah, si plou... Quan em mullo... Sí, a gos mullat o a cabra... Pitjor que un gos mullat. Pitjor. Cabra mullada, sí, sí. Una cabra mullada, horrorós. Clar. Sí. I després això, que no sé, a mi el traje m'agrada, me'l fan a mida, saps? Sí, i mullat, pues deslueix. És veritat. Sí. Una cosa, perdoni, que no li he preguntat d'inici, sí, perquè maca. És que aquesta popularitat, no em digui maca, per favor, però aquesta popularitat, clar, tots la coneixem com la cabra de la legión, però jo m'imagino que vostè té un nom i uns cognoms. Sí. No sé si ens els pot dir. Sí. No, és que... Bueno, m'imagino... Judit! Perdó. És exclusiva, o sigui, acaba... És totalment exclusiva. Es diu Judit? La cabra es diu Judit. Què dius ara? És casualitat, perquè aquí tenim una col·laboradora que es diu exactament igual que la cabra de la Legió. Li direm, li farà il·lusió. Ah, sí? Sí, sí, sí. Ah, doncs sí, no sabia que hi ha casualitat. Sí. Vostè ha fet la mili o... Sí. Sí? 4 anys. 4 anys de mili? Uau, Déu-n'hi-do. I es troba bé? Sí. Bé. Sí, Òscar. Perdona, la puta, és ella, la cabra. La puta broma. Sí, no, saps què? No, sí. Què creus, que no m'he hagut d'aguantar els 4 anys de... 4? No tinc dits. Bueno, és igual, 4 anys amb la mateixa puta broma. Sí, no, parli bé, per favor, parli bé. No cal parlar malament. A l'Òscar el que li passa és que està emocionat perquè és una persona que li agrada molt parlar amb animals que parlen. Llavors no té sempre l'oportunitat. És una cosa que li agrada i ara, bueno, s'ha trobat amb una oportunitat. M'excita intel·lectualment, no com a... M'agrada veure l'esforç que ha hagut de fer vostè per parlar idiomes. Té el C1, veig. Ara la veig una mica... Sí, no li ha... No, és que ho he demanat abans per contracte. El què? Abans d'entrar, sí. Jo he dit, podeu fer-me preguntes del que vulgueu. No passa... M'atreveixo a respondre-ho tot. Però com em fotin la broma del bé, agafo i me'n vaig. No, vostè no és una cabra. Ja està. No. Però si vostè fos una cabra, vostè sap el que és? Una cabra? No teniu ni idea del que és ser una cabra. No. En la legión. Sí. Vale? Tu saps el que costa agafar un fusil? Bueno. A la mili, sent cabra? Sí, no, clar. Sí, no. Sí, sí. Em costa la vida, i se me'n foten de mi. M'imagino. I deuen ser les úniques que estan fent la mili ara mateix a Espanya, les cabres, perquè no la fa ningú més, també. Es deuen vestir, sentir, doncs, bastons. Això jo no sé, perquè jo ja fa un temps que ho vaig deixar. Ja. Però, hòstia, feu-vos el càrrec, per favor. Perfectament. Reconduïm una mica, Òscar, que no es torni a emprenyar. Pensa que té... aquestes banyes al cap, vull dir que no ens convé... Què? Ara què? No! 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 Què? Home, això és una evidència! No, és una evidència! No era res més, vull dir que... I què? Doncs miri, no ho sé, nosaltres tenim orelles, vostè té banyes, no sé què dir-li. Escolti, anem a reconduir l'entrevista, sisplau. Vostè ho sap, l'himne de la... Miri'm a mi, deixi-lo un moment amb ell, que d'això...
L'himne de la Legión és Soy el novio de la muerte, sí, és un himne molt conegut. Vostè sap com continua? Ens clar, pot fer una mica sí. A to de cabra com sí. És aquest himne? Vale. Soy el novio... Soy el novio de la muerte y también soldado. Ahora soy una cabra de España. És una versió, en versió cabra jo no l'havia escoltat mai, realment varia molt de l'original. Ara li vull demanar un altre favor, si no és excedir-me, si ens podria fer una demostració... Sí, amb respecte... Totalment, amb tot el respecte. Jo ja ho veus, m'ofereixo, ballo claqué, canto, el que vulgueu, però clar... Amb respecte. Sí, perdoni. Amb tot el respecte... D'acord, ara sí. Cabra Judit, a mi m'agradaria que, si pogués, ens fes una demostració de la desfilada, tot això que ha estat assajant al llarg d'aquest any, a veure si ens podria fer aquí una prèvia del que serà aquesta desfilada. Un tastet de... No, això... Són seus. També no... Ja, però molesta perquè se'n foten... Bé, és igual. Deu estar acostumada. Vale, un tastet de desfilada. La desfilada, però... No sé si tenim algun tipus d'ambientació. Aquest. La cabra de la Legió. Gràcies. Que bé. Sí que esperant el moment de connectar amb en Cruanyes amb la cabra de la Legió, Sí, jo crec que ara mateix ja podríem connectar amb els serveis informatius. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Zelensky ha demanat que la Unió Europea mantingui la unitat contra l'agressió russa. De fet, ha estat a la cimera de Granada, encara té lloc en aquests moments, amb uns 40 líders europeus. Allà Zelensky ha reclamat ajuda i també que s'acceleri l'ingrés d'Ucraïna a la Unió Europea. I pel que fa a política catalana, Junts ha descartat l'abstenció en la investidura de Pedro Sánchez. Vol deixar clar que o arriben a un acord per donar el sí o hi haurà eleccions. Junts ho ha comunicat fa uns dies al PSOE en la previsió que la coalició canària li pogués oferir el seu vot, que és el que ha fet avui. De fet, preguntat per l'amnistia, Sánchez ha dit que ja estan negociant. Per tant, sabem en aquests moments que Sánchez ja està negociant els termes de l'amnistia amb els partits polítics catalans. Doncs, Toni, nosaltres avui hem tingut en exclusiva una entrevista que tu no sé si has fet tu mai, amb la cabra de la Legión, que avui hem sabut que es diu Judit Martín. No sé si li vols fer alguna pregunta, perquè ja et dic que com a periodista és una oportunitat única, Toni. Senyora Cabra... Està bé? Jo crec que sóc molt interessant i tinc moltes preguntes per fer. Li acaba de fer una pregunta, senyora. Què? Sí. Què li ha preguntat? No, si està bé. Mira, no, estic com una cabra. Gràcies. Gràcies, Toni. Tornem de seguida amb Oye Sherman. Podríem estar així 10 minuts, Deu minuts d'ovació. Sí, total. Com a skincare. Diari, així. A veure, deixa't de mandangues. Què portes avui? Doncs mira, l'últim dia vaig parlar de gimnasos a l'arxiu de TV3 i em vaig quedar amb les ganes de parlar-vos d'un gimnàs en concret. Un que vam posar l'any 1984 a Madrid per atendre les necessitats d'un col·lectiu molt vulnerable i mereixedor de la nostra atenció com a societat. Les criatures, els malalts crònics, la gent que no pot fer caca fora de casa... No, encara més vulnerable, els diputats del Congrés.
La cambra baixa espanyola ha decidit fer un pas per millorar la salut de ses senyories. Ara, a més de sotmetre's una vegada cada any a una rigorosíssima revisió mèdica, podran també suar fent salut al gimnàs i la sauna que acaben de ser inaugurats. Aquest punching ball de boxa, aquest joc de pesos, aquesta bicicleta aerostàtica... Un moment! Ha dit bicicleta aerostàtica? Sí. Ha dit punching ball? Ha dit sauna? Sí. Ha dit punching ball? Sí. I ha dit bicicleta aerostàtica? Sí. Sí. Que jo sabia que tenien gin tònics premium a menys de 4 euros, però bicicletes voladores em sembla massa. Molt em sembla consentir massa tota aquesta gent. Sí, sí, sí. Sí, sí. Ha faltat dir aquest segrestat, no? Perquè les imatges amb aquell... Sí, la veritat és aquella... que eren incitaven a anar al gimnàs. No gastaven en il·luminació. Sí, no, també hem de pensar que era l'any 1984. No s'havia inventat la llum elèctrica. No, exacte, vull dir que... Amb espelmes i... Bueno, tot era més fosc, era un període fosc de la història. Home, i parlant de foscor, és que imagineu-vos aquella sauna. Sí. És que les parets d'aquella sauna... Hi ha coses que no ens les volem imaginar. No, no, és que m'ho imagino com un terrari amb vapor, saps? Amb tots els diputats. No. I no facis pensar els polítics que hi havia el 1984. Aquella olor, no? Aquella O de transició. Bueno, tampoc és que me'ls vulgui imaginar amb els del 2023. Clar. No, ara no m'he flipat, eh? Però no els va fer gaire il·lusió la sauna. Mireu què deia Marco Vizcaya, de Minoria Basca. Yo hubiese referido un squash, que es lo que solicité, porque es más entretenido que la sauna, que es mucho más, digamos, abstencionista, ¿no? Yo hubiera preferido un squash, que es lo que solicité, serà la meva frase d'entrada a tot arreu, sí, a partir d'ara, no? Ens estem posant exquisits. Sent basca hauria de ser un frontón, no? Per la bueno, potser, potser vol innovar, jo què sé. Bueno, vol innovar, què volien? Amnistia, referèndum i pista d'esquash. I l'esquash. Escolta, no? Per demanar... Clar, que no quedi, eh? Sí, sí. I a més, és que la sauna és molt abstencionista. Abstencionista? Això molt bé. Aquesta me la quedi jo. Tot el que no m'agradi per tedera també serà abstencionista. Sí. També, mira, Anna Vallet Bo, del grup socialista, tampoc estava gaire entusiasmada, la veritat. Si tinc una estona, aniré. De tota manera, també aniria a fer footing si ens organitzessin unes petites curses, i a la millor seria més barat. Però... No tenim res més a fer. Aquí, vetllant pels pressupostos, però munteu-me uns footings. Si ens organitzessin unes curses, surt a córrer, noies, surt a córrer! Organitza't tu, que sou diputats, no? Home, que hem d'organitzar un país, hòstia! Doncs no, que m'organitzin una mica de footing, no sé, mira. Que fort. Els van acabar traient al gimnàs i ara han posat el català i l'euskera i el gallec, que també fa suar i per ventilar i fer el ridícul a més d'un. El català! El català! El català! Han transformat la cambra en tota una sauna. Sí, senyora. Ha estat un gest com molt més global. L'any 1995 va suposar un avenç, perquè ja no només es vetllava pels diputats, sinó també per un altre col·lectiu vulnerable. Els Oh, i tant, per sí, favor. Sí, TV3 ens mostra el testimoni d'un publicista que s'havia posat un minigimnàs a l'oficina i l'aproximació que fa és bona, perquè fa esport, perquè és sa, no necessàriament per perdre pes. Va. Però a la reportera de TV3 no li acaba d'agradar això. Mires molt per conservar la teva línia? No especialment. Sembla que no tinc massa preocupació per això. Simplement és per una qüestió de salut. Es tracta de conservar una mica les forces, però no és una qüestió específicament de línia, no. Per què quan peses ara? Vinga. Periodisme de dades. No fugim d'estudi. No donem voltes a la pregunta, eh? No. Perquè tu has dit que no importa, però pel meu gust hauria pogut ser més educada, no? Quan pesa vostè, senyor Catxalot, indica de sortir a pantalla? Sí, justament perquè ella estava justificant que no ho feia per un tema de pes, ho feia per un tema de salut. I ella, no, ho sento, hem de perseguir la notícia, que clarament és el que pesa la gent. Potser després el va enviar a aquesta mena de centre estètic que hi havia l'any 1990 a Lloret de Mar. Aquí, a Lloret de Mar, a la Costa Brava, hi ha un d'aquests llocs de difícil definició on els pacients o clients van a treure's tot allò que els sobra. Quilos, arrugues o estrès.
que dius, d'on pot venir l'estrès, no? Quan tens tota la societat dient-te que et sobra, no tot el que et sobra, que ets una massa amorfa i antiga, no? Passa cap a Lloret de Mar, bunyol del Pleistocè. M'agrada molt... Sí, un lloc de difícil definició. Un lloc de difícil definició. Ja, però ets periodista, intenta-ho, no? Si l'altre li diu quin pes tens i aquesta és de difícil definició, bueno, ella, hi ha un decalatge aquí, eh? Ella posa totes les peces allà perquè ens anem mirant una mica. Atenció, és que sí que és una mica de difícil definició. Les molt respectuoses i gens invasives tècniques que s'hi gastaven en aquest centre. Aquest artefacte, designat entre les usuàries amb el nom de metralleta, serveix per eliminar la cel·lulitis, la bèstia negra de totes les dones. Si bé per Rubens això no era cap problema, ans al contrari, la moda actual considera que la cel·lulitis és pecat estètic. En realitat, però, no hi ha per tant. Home. En què quedem? Gràcies. En què quedem? No, la bèstia negra de totes les dones. No, no, clar. Diu, no n'hi ha per tant. No n'hi ha per tant. No n'hi ha per tant. Diu, esteu fent el senyor. Tonto. Sí, sí, que és un problema de dones. A veure, els homes també tenen cel·lulitis. Jo no... Et miro tu perquè ets l'home que hi ha aquí. Ja, justament el que no té cel·lulitis. Bueno, no t'has mirat les cuixes. Ja. Pues això és una cosa que no és una malaltia, que tenen el 90% de les dones. Evidentment, li posarem nom de malaltia, sí, no? Que rima com apendicitis, sí, sí, o hepatitis, sí, i l'atacarem amb un trasto anomenat matralleta. Clar, és que... I ens forrarem de diners perquè som uns desgraciats. No? Aquest seria com tot, bueno, el pack. I amb el trasto aquest t'aniquilem la cama, no la cel·lulitis. Sí, sí. O sigui, deixaven una vermelló que no, ja no quedava cama. Jo crec que sí, deixaves la tíbia allà, a Lloret de Mar. I ja te n'anaves cap millor, a casa. Millor, no? Mira, et millor. Presento la tíbia morena. Ha passat tot l'estiu a Lloret de Mar. Aquí la deixo. No em comptes a plantar un cirerer o alguna cosa així, plantes la teva tíbia... Surt una persona, molt maco. Sí. Uh-huh. El tema és que m'he cansat de veure vídeos de l'horror que podrien anar al Festival de Sitges, i saltant, he arribat a un reportatge de 1984, un altre cop, sobre el consum de gelat a Catalunya. Ara, atenció a la xifra. Catalunya consumeix a l'any 50 milions de litres de gelat, el que significa que es podria fer una barra de gelat que aniria de Barcelona a Tokio. A veure... Número 1 diu Tokio. Sí. Bueno, però quin any era això? Has dit els anys 90? 1984. Ah, 80, ah. El 84 es deia Tokio. Després sí? El català evoluciona i ara es diu, sí, d'una altra manera. I llavors el 2080 es dirà Tokio. No ho sabem, però potser tornarà... Anem canviant. Sí, sí, sí. Va tornant, això... Sí. Clar, 1 ha dit Tokio i 2 ha dit 50 milions de litres de gelat. Però com... Però... Això és una... Això és com... Sí. O sigui, és Catalunya com Venècia, però la gent... De gelat, sí. Nadal, gelat. Sobretot, sí. Sobretot perquè en aquella època Catalunya eren 6 milions d'habitants. Per tant, eren molts menys que ara. Tocava més gelat per tocava persones. Tocava molt més gelat. Sí. O sigui, tu imagina, és que un consum així et reconfigura tot el país. Clar. Sí. Bueno, gelatunya, sí, es deia. Exacte. És que no ho sé. I clar, després les periodistes anaven preguntant vostè quan pesa. Normal, sí, normal. Sí, sí. Clar, no sé, no sé com s'afrontava a nivell de país, això. Tornem a sentir-ho, perquè, si ens hi fixem, podem notar que el locutor sembla que no les té totes amb el que acaba de dir. Catalunya consumeix a l'any 50 milions de litres de gelat. Com dient, està pensant, crec que és una borrada, això que he dit, però sí, bueno, tira, segur que no ho recuperaran d'aquí a 40 anys en un programa, sí, d'aquesta mateixa cadena, no? I atenció a la dada del final del reportatge. En els últims 4 anys no hi ha hagut cap cas d'intoxicació a conseqüència de menjar gelats. I el silenci final, oi? Com dient, fa 5 van pillar fortíssim. A dia d'avui hi ha gent que encara no caga dur de la intoxicació aquella, però ara fa 4 anys que estem de conya. De conya. És un missatge patrocinat pel gremi de gelaters de Gelatunya. Per tant, ara hauríem de calcular els anys que fa que no hi ha grans intoxicacions de gelat. És com dient, jo fa 5 anys que no mato ningú. Sí, per tant... Sí, sí, a mi no em mireu. Porto una època molt bona. Sí, sí. Moltes gràcies, Maria. Nosaltres marxem. Demà més. Està passant amb el millor de la